està el que tocava, sí. I ara amb el Josep li agafem un és donar consciència d'un nivell alt de solidaritat. Llavors, amb aquesta gent pretén que cada club disposi d'aquestes dades per fer aquest torneig solidari. És un torneig que cada entitat o cada localitat agafa o sensibilitza amb el grup que ells consideren que s'ha d'apoyar. Aquest any ha sigut Càritas Interparroquial de Sant Sadurní i, per tant, estem coneguts els voluntaris que tenen voluntaris i la tasca que estan fent i, per tant, és una petita ajuda i alimenta els voluntaris a les tasques que fan cada dia i així els recolzem i també els donem el nostre suport. Tractem de ser solidaris, primer, i després demostrar que una de les bases de la salut és practicar l'esport. I llavors una cosa és la necessitat que té les persones de practicar esport perquè la seva salut sigui més favorable i, per tant, és també una iniciativa indirecta a favor de la pràctica esportiva.